A la Jonquera hi ha un nou centre comercial on trobaràs el teu pla perfecte. Botigues de grans marques, espais outlet, deliciosos restaurants, un gran bufet, supermercat, espai infantil i aparcament gratuït. Què esperes per venir? Gran Jonquera Outlet and Shopping, el teu pla perfecte. El diumenge 22 de setembre, unes 80 persones s'han enfilat a les seves bicicletes per pedalar des de Vilatenim fins a Sant Climent Sescebes. A les 9 del matí, aquest nombrós grup de veïns de Vilatenim ha iniciat aquest recorregut d'uns 17 quilòmetres. Ho han fet a ritme suau, perquè hi havia participants de totes les edats. A Peralada han fet una primera parada per esmorzar i agafar força per seguir endavant. També han pogut visitar l'ermita de Sant Nazari, que s'ha obert especialment per a la comitiva. Un cop a Sant Climent Sescebes s'ha celebrat un dinar de germanor, on s'hi han reunit unes 120 persones. Després de l'àpat, s'ha hagut de fer el trajecte de tornada amb molt bon humor per camins i carreteres comarcals, direcció Vilatenim.